Confinament per a municipis al cap de setmana és una de les mesures per frenar la Covid-19. Això es tradueix en que ni dissabte ni diumenge la ciutadania de Terrassa podrà moure's més enllà dels límits del municipi. L'enduriment de les mesures que té previst presentar Salut passa també per no poder entrar ni sortir de Catalunya durant tota la setmana. Bona tarda. L'Ajuntament impulsa un sistema de finançament alternatiu per a les empreses que ajudin a dinamitzar el teixit econòmic de la ciutat. Es tracta del crowdfunding Terrassa Innovació, un programa adreçat a persones emprenedores que tinguin un projecte d'impacte social positiu i que necessitin de finançament per al desenvolupament de les seves idees. Un itinerari per les tradicions i els costums funeraris des de la prehistòria a l'època actual. Així es podria resumir la nova exposició de llarga durada del Museu de Terrassa, que porta per títol Després de la mort. Es pot veure fins al 27 de juny al Castell Cartoixa de Vallparadís. Confinament per a municipis al cap de setmana és una de les mesures per frenar la Covid-19. Això es tradueix en que ni dissabte ni diumenge la ciutadania de Terrassa podria moure's més enllà dels límits del municipi. L'enduriment de les mesures que té previst presentar Salut passa també per no poder entrar ni sortir de Catalunya durant tota la setmana. Aquest últim, però, no afecta els desplaçaments a feina i escola. També es preveu l'aturada de l'activitat cultural i el tancament dels centres esportius, a més dels centres comercials i comerços de més de 800 metres quadrats que tampoc podran obrir. En aquest cas, quedarien exempts els establiments d'alimentació i serveis essencials. Bars i restaurants es mantenen tancats. A nivell educatiu es mantenen les classes presencials a primària, mentre que a secundària es planteja un model híbrid. Les universitats continuaran fent l'activitat a distància i s'aturen les activitats extraescolars. La Generalitat va tancar els locals d'oci nocturn per contenir la pandèmia. El govern municipal vol ajudar a pal·liar el moment crític que viu el sector i ha acordat diverses mesures per dinamitzar-lo i treure-hi pressió fiscal. L'Ajuntament programarà oferta cultural als locals d'oci nocturn a la ciutat. El consistori facilitarà als establiments un canvi de llicència d'activitat perquè puguin adaptar les sales i els bonificarà el 100% de la taxa de residus. Són les mesures de suport anunciades pel govern local després de reunir-se amb els representants del sector, format actualment per 48 empreses a Terrassa. Durant la trobada també s'ha proposat la possibilitat de condonar deutes relacionats amb obligacions amb l'Ajuntament per ajudar-los a superar aquesta crisi econòmica derivada de la situació sanitària actual. A més, s'ha ofert la possibilitat de mediar la negociació dels lloguers i estudiar una línia de subvencions. Una altra de les propostes que s'han posat sobre la taula és implementar una prova pilot de tests ràpids per detectar el coronavirus entre la clientela quan la situació sanitària permeti recuperar l'activitat. Recordem que la Generalitat va decidir tancar al públic els establiments d'oci nocturn per contenir el brot epidèmic de Covid-19. La prohibició, però, exclou les activitats culturals, d'arts escèniques i musicals, cinema o exposicions en recintes estables, sempre que compleixin amb la normativa en matèria de seguretat sanitària. L'equip de govern estudiarà un servei de taxi a preu tancat per la ciutadania que viu a les àrees més allunyades del nucli urbà de Terrassa. L'alcalde Jordi Ballart ha acordat amb el sector, a més, la instal·lació d'un punt de recàrrega ràpida pels taxis elèctrics i l'establiment de tarifes a preu tancat per serveis que es contractin per aplicació mòbil. Han estat les propostes que Ballart ha donat a conèixer aquest dimecres en la reunió que ha mantingut amb representants del sector que actualment compta amb un centenar de llicències a la ciutat. Representants de l'Assemblea Local de Creu Roja han explicat a l'alcalde en una trobada mantinguda aquest dimecres la campanya número 42 de recollida de joguines per la campanya de Reis i de com s'haurà de fer tenint en compte la situació de pandèmia i les restriccions causades per la Covid-19. L'objectiu de Creu Roja és que 700 famílies es puguin beneficiar de les joguines, totes han de ser noves, no sexistes i que no fomentin la violència. Últims dies per adherir-se a la campanya de vals de descompte Gràcies, compra Sant Cugat. Cada família de Sant Cugat disposa d'un tiquet de descompte de 20 euros per gastar comerços de proximitat de la ciutat.
El període perquè els establiments comercials de la ciutat s'adhereixin a la campanya Gràcies Compra a Sant Cugat acaba aquest dissabte. Amb la iniciativa, les famílies disposen d'un val de 20 euros de descompte per gastar els establiments de proximitat, ja siguin comerços o restauració. Ho trobo com una manera d'ajudar-nos molt propera per tots, un tipus d'ajut que ens implica tant al comerç com als habitants del poble. I vam pensar que era una oportunitat, ja que estàvem tancats aquests dies i havíem de promocionar la venda online, de fer-ho a través d'això. Em sembla molt bé que ens donin aquesta ajuda per tal que puguem anar a fer una miqueta més de compra, podem col·laborar amb els locals. Jo crec que ens ha ajudat sobretot a clientela que ja teníem, però trobar com l'excusa per venir o per gastar-se una mica més del que teníem previst. Dona l'empenta que fa falta per dir, va, a veure quins comerços hi ha i en què ho puc aprofitar. Es tracta d'una proposta de l'Ajuntament a la qual es destinen 600.000 euros i que requereix que els comerços sol·licitin participar-hi. A mi m'agradaria animar sobretot a tots els comerços que sé que estan en una situació complicada, en una situació d'incertesa que fa que moltes vegades se'ls faci farragós presentar, encara que sigui poca documentació, però presentar aquesta sol·licitud. I a mi m'agradaria sobretot animar-los a que es presentin, a que participin d'aquesta campanya. Els xecs es podran gastar als establiments inscrits fins al 30 de novembre. Un projecte municipal vol fomentar la inversió col·lectiva per impulsar projectes locals que tinguin un impacte social positiu. Serà amb un sistema de micromecenatge per persones emprenedores que participaran en una formació especialitzada. L'Ajuntament impulsa un sistema de finançament alternatiu per a les empreses que ajudin a dinamitzar el teixit econòmic de la ciutat. Es tracta del crowdfunding Terrassa Innovació, un programa adreçat a persones emprenedores que tinguin un projecte d'impacte social positiu i que necessitin de finançament pel desenvolupament de les seves idees. Es tracta d'una fórmula més dins l'objectiu final de dinamitzar el teixit empresarial a partir d'una economia més participativa i col·laborativa. I el sistema del crowdfunding és un sistema absolutament instaurat a través de les plataformes i de les xarxes socials. És un clar exemple de com un projecte empresarial pot créixer i es pot fer realitat a la creació d'una comunitat que hi creu, que hi aposta, que el veu factible i que s'hi vol involucrar. El pròxim 12 de novembre, 8 empreses que necessitin que algú aposti pel seu projecte participaran d'una sessió en línia per conèixer totes les vessants del finançament. Quins diferents models hi ha i quin pot interessar més al seu projecte en concret. En funció de si és un projecte social, de si és un projecte cultural o si és una inversió purament en desenvolupament d'un projecte industrial, pot interessar més un tipus de sistema de finançament o altre dels que existeixen en aquests moments. Després d'una selecció dels projectes, l'Ajuntament triarà 8 de les idees més sòlides per participar d'una formació especialitzada de 15 hores i de 12 hores més d'assessorament per impulsar el projecte al mercat. L'objectiu és fomentar la inversió col·lectiva com a eina alternativa per tirar endavant qualsevol idea, producte o servei i que alhora dinamitzi econòmicament la ciutat. El PSC proposa destinar l'actual pàrquing del Portal de Sant Roc, un cop reformat, a activitats culturals, socials o esportives. Considera que mantenir l'ús com a aparcament contradiu la campanya de la Revolució Verda impulsada per l'equip de govern municipal. Un estudi encarregat per l'Ajuntament xifra entre 10 i 12 milions d'euros el cost que tindria la reforma del pàrquing del Portal de Sant Roc. Aquesta actuació contemplaria, a més, la reurbanització dels carrers adjacents i la construcció d'un túnel de 150 metres que el connecti amb el pàrquing soterrat de la plaça Vella. El PSC creu que, abans de tirar endavant el projecte, cal estudiar les necessitats i usos alternatius que podria tenir aquest espai, no necessàriament un aparcament, i que podrien ser culturals, socials i esportius. Els socialistes creuen que un pàrquing d'aquestes característiques, a tocar de la Rambla, contradiu les polítiques que vol dur a terme l'equip de govern. Primer va en contra de la proposta que es va fer en l'anterior mandat de crear, de transformar la Rambla en un veritable eix cívic. Va en contra, absolutament, d'aquest objectiu de creació de la zona de baixes emissions i va en contra també, i fins i tot m'atreviria a dir que ridiculitza la campanya publicitària amb la que aquest govern va iniciar el mandat, la qual va anomenar la Revolució Verda.
D'altra banda, el PSC ha criticat la pròrroga del contracte de serveis a Temesa per 5 anys, inclosa en l'ordre del dia del ple d'octubre. Els socialistes han dit que en l'anterior mandat van voler adjudicar una concessió de 10 anys, però que part de l'oposició, ara el govern hi va votar en contra. El model de gestió que proposa el govern municipal tindrà un sobrecost, no sabem quin serà, però el que és evident és que si a la concessió traslladàvem tot el risc a l'operadora, en el contracte de serveis, el risc és per l'Ajuntament. El PSC també ha dit que en principi s'abstindrà en la votació de les ordenances fiscals de l'any que ve. Numeroses persones es van concentrar ahir a les 7 de la tarda al Raval de Montserrat en un acte de protesta per l'actuació de la Guàrdia Civil en l'operació Volkov contra el suposat finançament irregular del procés i que es va tancar amb diversos registres i una vintena de detinguts, molts d'ells persones properes a Carles Puigdemont, a qui se'ls acusa de desviar fons públics. Els concentrats, convocats per les entitats ANC i Òmnium, reclamaven la seva llibertat i la fi de la repressió. I també Sant Cugat s'ha sumat a la protesta contra un nou operatiu repressiu de l'Estat espanyol. Un centenar de persones s'ha concentrat davant de l'Ajuntament també per rebutjar les detencions d'aquest dimecres a la Guàrdia Civil. Prop d'un centenar de persones s'ha concentrat aquest dimecres davant de l'Ajuntament de Sant Cugat per mostrar el seu rebuig a l'operatiu policial de la Guàrdia Civil, que ha detingut una vintena de persones, entre les quals el santcugatenc Josep Lluís Alai, pel presumpte finançament irregular del procés, durant la concentració promoguda a través de les xarxes per partits i entitats independentistes i que s'ha fet simultàniament a diversos municipis, s'ha llegit un manifest unitari per protestar contra el que diuen que és una nova mostra de repressió de l'Estat espanyol. Des d'Òmnium han exigit la llibertat de les persones detingudes i l'ANC ha definit Espanya com un règim dictatorial. Estem en un estat que es diu democràtic, però que en realitat no l'és, per molt que vulgui mantenir aquest vernís per sobre i que fa aquests muntatges i aquestes operacions policials contra determinades persones, d'altra banda, ciutadans exemplars i compromesos. Presentar guàrdies civils armats, armillats i sense cap mena de pudor, entrant a les cases dels nostres companys, quan podien haver actuat de manera molt diferent, no? És una cosa molt estudiada, molt visual, diguem, per vendre's davant dels seus, però que nosaltres, en fi, ja estem acostumats i ho superarem, no? Esquerra, Junts per Catalunya i a la CUP, que a veure, d'una santa vegada, quan se n'adonaran que aquesta repressió no s'acaba i que el que no podem fer de cap de les maneres és tindre pactes municipals, les diputacions, els consells comarcals, amb aquests senyors del 155. Als parlaments, les entitats han demanat un cop més la unitat de l'independentisme per avançar cap a una república catalana que, asseguren, és l'única manera d'acabar amb la repressió. L'acte conclòs amb un cant conjunt dels segadors. I canviant de tema, la Fundació Catalunya La Pedrera ha reprès aquest setembre el seu programa adreçat a les persones grans en malalties neurodegeneratives. Ofereix les activitats de forma presencial, però també dona l'opció de seguir les dinàmiques des de casa. La Rosa és una de les usuàries terrassenques del programa REMS, R-E-M-S, unes sigles que descriuen a la perfecció l'objectiu que persegueix aquesta iniciativa, reforçar i estimular la memòria i la salut. Després de mantenir l'activitat presencial aturada des del mes de març, la Fundació Catalunya La Pedrera ha reobert aquest setembre l'espai que té a Terrassa, al carrer d'Antoni Maura, extremant, això sí, les mesures de seguretat. I és que la pandèmia també ha alterat el funcionament d'aquesta organització. Estan en grups bombolla, amb distància física, amb mascareta, i al final les activitats intentem fer-les de la mateixa manera, amb atenció centrada a la persona. Això què vol dir? Respectar la història de vida, els seus interessos i les seves motivacions, però potser amb activitats més visuals, més auditives i deixant una mica més de banda el material més manipulatiu. En els diversos espais de l'entitat s'hi fan tot tipus d'activitats, les quals potencien les capacitats i habilitats cognitives, físiques, socials i emocionals dels participants. Aquestes activitats van per a les persones que som mayores, que estem tot el dia en casa, i tenim uns escapes, venir aquí, encontrem amigues, tenim moltes amigues, hacemos gimnasia, hacemos reuniones, hacemos charlas, hacemos unos coros así. Bueno, de todo, es que ahora no me acuerdo, de todo lo que hacemos muchas cosas. Buenos días, caballero.
Com a novetat d'aquest any, el programa també inclou un espai virtual amb activitats dinàmiques per fer des de casa i seguir rutines. A més, la Fundació també permet practicar el REMS a casa, ja sigui a través de videotrucades o bé amb atenció a domicili per part d'algun professional. Perquè tots coneixem aquesta possible bretxa digital que pot existir, no, en persones de tercera edat, doncs hi ha la possibilitat de que es desplaci un professional a nivell domiciliari i que ajudi amb les activitats cognitives i amb les activitats físiques. El programa REMS està adreçat bàsicament a les persones grans amb malalties neurodegeneratives i actualment a Terrassa dona cobertura a una trentena de participants. A tot Catalunya, la iniciativa ja ha ajudat a prop de 4.500 usuaris des que es va posar en pràctica l'any 2013. La primera plantilla del Terrassa ha tornat aquest dimecres als entrenaments després de l'aïllament pel cas de Covid d'un jugador que continua confinat a casa seguint els protocols marcats. Tot i que efectes de competició, el conjunt de Xavi Molís no s'ha vist afectat perquè descansava aquest cap de setmana, està per veure si li passarà factura la inactivitat d'aquests dies i l'escurçament de les sessions per preparar el partit de Lliga de diumenge. El Castelldefels visita l'Olímpic en el debut del quadre terrassista a casa. El tècnic del Terrassa confia en que la tercera divisió no s'aturarà, tot i l'agreujament de la situació de la pandèmia a Catalunya. Jo penso que s'acabarà la Lliga, que acabarem complint amb tot. Sí que és cert que estem en una situació que cada cop està pitjor, però crec que al final nosaltres, en el nostre cas, a la tercera divisió s'estan intentant fer els màxims de protocols possibles perquè no passin molts casos. Al final, quan hi ha un cas, s'aïlla ràpid, nosaltres ens va passar. Quan vam saber la situació del jugador, que tenia una mica de febre, ja li vam dir que directament no vingués a entrenar, ell ja no va venir, la resta vam entrenar, però ja se li va fer el test, va sortir positiu, ens vam aïllar tots, i a partir d'aquí, bueno, si s'ha de suspendre algun partit i jugar entre setmana, pues que jugui i intentar acabar la Lliga, que crec que és important. L'Esport Català coneixerà avui la decisió del Procicat sobre si poden reprendre les competicions aquest cap de setmana. Divendres expira el termini de 15 dies que s'havia marcat. Tot apunta a que s'allargarà unes setmanes més la posada en marxa de les competicions catalanes i de base per la situació epidemiològica. Davant d'aquesta situació, algunes federacions ja han comunicat la decisió d'endarrerir l'inici dels seus campionats. La de rugbi les ha posposat el 12 i 13 de desembre, mentre que la de bàsquet les ha suspès dues setmanes més amb la intenció de començar el 14 i 15 de novembre. La selecció espanyola femenina està concentrada a València en un estatge al qual no hi ha anat la garenca Carlota Petxamé per ser contacte estret amb un positiu per Covid. I València, per cert, és també l'escenari a partir d'aquest dijous dels campionats d'Espanya de seleccions autonòmiques sub-18, tant masculina com femenina. Catalunya surt com a favorita als dos títols, amb el permís de Madrid. També hi participen Andalusia i la Comunitat Valenciana. Aquesta última, el primer rival de demà de les dues seleccions catalanes. Un cop més, els dos combinats catalans estan farcits de jugadors i jugadores de Terrassa. El Museu de Terrassa estrena exposició. Es diu Després de la mort i es podrà veure fins al 27 de juny al Castell Cartoixa. Es tracta d'una reflexió sobre com han gestionat les diferents societats la mort al llarg de la història. Un itinerari per les tradicions i els costums funeraris des de la prehistòria a l'època actual. Així es podria resumir la nova exposició de llarga durada del Museu de Terrassa que porta per títol Després de la mort. Es pot veure fins al 27 de juny de l'any que ve a la sala del Tinellet del Castell Cartoixa de Vallparadís. La mort forma part de l'existència. L'ésser humà ha buscat protecció en la religió per fer front a tot allò desconegut i per trobar respostes a les preguntes existencials. Per això, des del principi, els rituals funeraris han estat una preparació per a aquest últim viatge. L'arqueologia i el patrimoni funerari són pilars de la col·lecció del museu. Els materials exposats formen part del seu fons. A més, s'han recreat sepultures, làpides i escultures funeràries que permeten al visitant visualitzar aquestes tradicions. La mostra s'inicia
dia amb una introducció sobre la mort i el seu significat en les diverses cultures del nostre territori. El primer tram expositiu comença amb els jaciments prehistòrics datats entre el 3.500 i el 900 abans de Crist. Després passa pel món ibèric i el món romà, el cristianisme i arriba als nostres dies. Explica els diferents emplaçaments funeraris de la ciutat fins que al segle XX els cementiris s'allunyen de la trama urbana, l'església manté el ritual i la gestió depèn de l'administració civil. El segle XXI sembla encaminar-se a un cert escepticisme religiós vers el ritual de la mort. D'aquesta manera, la pràctica de la incineració és cada cop més generalitzada. L'exposició es complementa amb un espai didàctic per a les famílies per parlar sobre la mort i sobre els sentiments que provoca. També es proposen visites guiades, conferències, xerrades i guies de lectura. El cementiri municipal de Terrassa ha acollit aquest dimecres a la tarda l'enterrament del cantaor i compositor valencià Vicente Castro Jiménez, conegut com a Parrita. Va morir aquest dilluns amb 63 anys i al no poder recuperar-se d'un vessament cerebral. Han estat centenars les persones que l'han volgut acompanyar en el seu comiat. Nascut a València i resident a Rubí, Parrita era tot un referent de la rumba i del flamenc des de la seva adolescència. També era compositor i havia gravat una dotzena de discs. Entre els artistes amb els que havia treballat hi havia Moncho i també Rosalí. Cuidao! Doncs amb el multitudinari comiat a Parrita acabem avui. Els esperem demà amb tota la informació. Que passin bona tarda.